L'antic hotel Vapor Gran de Terrassa va tancar les seves portes ara fa més de 3 anys. El treball de transformar un hotel en una residència per a la gent gran no ha estat fàcil. La nova biblioteca Miquel Batllori al barri de Vulpelleres de Sant Cugat va obrir les seves portes a finals d'abril. És la primera biblioteca a tota Europa que acull un Living Lab. L'Agència Catalana de Consum porta a terme cada any un concurs per potenciar aquesta pràctica entre els adolescents. Un any més, un institut de Terrassa, així com de la resta de Catalunya, hi han participat. El consum ecològic és sovint més car, però tot i així està de moda. Aquest 2014 ha augmentat entre productors ramaders i vegetals prop d'un 20%, però en l'avicultura ha estat d'un 65%. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. L'antic hotel Vapor Gran de Terrassa va tancar les seves portes ara fa més de 3 anys. En fa 2 que s'hi fan obres després que el grup Mutu de Terrassa comprés l'edifici per obrir una nova residència. El treball de transformar un hotel en una residència per a la gent gran no ha estat fàcil. Al juny obre les portes la nova residència per a gent gran Casa Vapor Gran Mutua Terrassa, ubicada a l'edifici de l'antic hotel Vapor Gran. Després de gairebé un any d'obres, l'equipament ha quedat adaptat a les necessitats d'una residència assistida. Casa Vapor Gran Mutua Terrassa acollirà els residents i professionals de Casa Marquès i Residencial Vallparadís. La capacitat de la residència total és de 131 places. 131 places són 75 habitacions, de les quals 19 són individuals i la resta són dobles, 6 plantes de 20 i la de dalt 11 places. El centre de dia té una capacitat de 20 places. Hi ha 65 persones que estan treballant a la Casa Marquès i a la Residencial Vallparadís que venen cap aquí i són les persones que començaran. Si això és per una ocupació d'un centenar de places, si incrementem l'ocupació fins a les 130, doncs això voldrà dir incorporar algunes persones més. Personal de dos centres diferents, persones que estan vivint a un centre que ells han decidit anar a viure allà, decidir traslladar-los a un centre nou, requeria que tothom estigués prou a l'hora com per fer-ho d'una manera entusiasta. Pel que fa als treballadors, vam fer uns grups que els vam anomenar el Somier. Aquests grups de treball anaven sortint unes idees, d'aquestes idees fèiem unes accions i aquestes accions són les que hem intentat al màxim possible posar-les en marxa al centre. Totes les plantes, tant la setena com totes les altres, tenen un espai de convivència i menjador i sala d'activitats per tal que les persones que viuen allà se sentin com a casa i puguin fer tota la vida allà. En aquesta sala s'organitzaran també les activitats que ells puguin fer. També hi haurà activitats de caràcter general, que ells puguin sortir de la planta i anar a aquestes sales més grans que hi ha aquí a la planta baixa o a la planta menys 1 per poder fer activitats. Nosaltres ja hem procurat que cada una de les plantes, els residents que hi van, que traslladem del Residencial Vallparadís i a la Casa Marquès, tinguin un cert equilibri de grup, que puguin relacionar-se entre ells d'una manera clara i que el manteniment d'aquestes mateixes persones d'una manera continuada fa que s'estableix aquesta relació més familiar, diguem-ho així. Els hem trucat, els hem dit que properament obríem i que els convidàvem a venir a veure el centre. I quedàvem un dia i una hora amb ells per fer la visita. Els ensenyàvem el centre, els ensenyàvem l'habitació que nosaltres els hem preassignat. En la majoria dels casos ha funcionat aquesta, en algun cas hem fet algun canvi. I resolíem tots aquells dubtes que la rumorologia, el temps, fa que s'hagin anat generant. El fet de poder-lo estrenar i poder fer la reforma ens ha permès dissenyar els espais amb una evolució cap a un servei més personalitzat. Ens permet poder atendre més les necessitats directes de cada persona. La rellevància de que fos un hotel ens dona una distribució d'uns espais que és molt apta per poder-ho convertir en una residència. Sí que s'han hagut de fer reformes importants perquè per una qüestió de barreres arquitectòniques i donada la dificultat de mobilitat que tenen moltes persones grans, hem hagut d'adaptar els espais i els banys i tot això, i és el que ha implicat la reforma més important. I anirem intercalant obrir plantes. El primer dia les obrirem doncs, amb 8 o 9 persones, amb la dotació del 100% de la plantilla, i la resta de dies les anirem posant mica en mica perquè
bueno, perquè no generi estrès ni per part dels avis i sobretot per part dels treballadors. Aquest entorn és ideal, perquè estem ben bé al rovell de l'Ou de Terrassa. D'aquí en 2 minuts estàs a la catedral, a la plaça Vella o estàs en l'entorn de la plaça Nova, que són els entorns socials més actius de la ciutat de Terrassa. Per als responsables de Mutua Terrassa, la ubicació és un valor afegit i es mostren convençuts que la residència ajudarà a dinamitzar la zona. La nova biblioteca Miquel Batllori, al barri de Vulpelleres, de Sant Cugat, va obrir les seves portes a finals d'abril. És la primera biblioteca a tota Europa que acull un Living Lab, un laboratori tecnològic. La biblioteca Miquel Batllori de Sant Cugat, al barri de Vulpelleres, va obrir les seves portes el passat 27 d'abril després de 18 mesos d'obres. És la primera biblioteca a tota Europa que acull un Living Lab, un laboratori tecnològic que surt de l'espai universitari per interactuar amb el món. Els usuaris experimenten amb les aplicacions creades pels científics que recolliran la informació per tal de millorar o ampliar les seves línies de recerca. El barri de Vulpelleres és un barri molt nou, de nova creació. Clar, és un barri que té molt pocs equipaments. Té una escola, en fi, hi ha poc equipament. Llavors, la idea de fer la biblioteca, que ja es contemplava en el pla, doncs respon una mica a aquesta necessitat, la necessitat de cohesionar el barri, de donar-li ja una activitat. Al marge d'això, l'Associació de Veïns va proposar posar-hi un laboratori de noves tecnologies. Després de l'acord de l'Ajuntament, va començar un procés de treball col·laboratiu amb la Universitat Autònoma, concretament amb el CVC, el Centre Visual per Computador. Un Living Lab, bàsicament, és la idea de coger un laboratorio de la universidad, del centro de investigación, y llevarlo en el mundo real. ¿Por qué? Porque consigues que todos los actores, que dándole un contexto y una temática, todos los actores involucrados en este contexto participen en el proceso de innovación desde el inicio, no cuando ya tienes algo hecho, sino desde el inicio y puede influenciar todo el proceso. El CVC i la biblioteca busquen usuaris interessats a col·laborar amb el Living Lab en les tres línies proposades: la impressió 3D, la realitat augmentada i l'ús de col·leccions digitalitzades, però sobretot volen rebre propostes dels mateixos usuaris per trobar nous àmbits d'investigació. No tenemos límites, no queremos tener límites, en el sentido de que los usuarios de la biblioteca tienen su demografía y todos están bienvenidos en este espacio. Dicho eso, somos muy conscientes que Sant Cugat y Vulpelleres en concreto tienen una demografía especial, ¿no? Tienen una edad media de 30 y poco años. Esto significa básicamente muchos niños y muchos jóvenes profesionales, ¿no? Que realmente es una de las razones por qué este laboratorio de toda la red de bibliotecas de la Diputación tiene sentido que esté en Sant Cugat, porque la barrera de entrada es más fácil. De moment, encara no hi ha dinàmiques de treball creades, però ja s'han començat a organitzar tallers per nens i ja hi ha demos en funcionament. Aquí lo que tenemos es una posible manera de continuar trabajando en el papel, pero al mismo tiempo tener acceso a funcionalidad que en general solo la podemos tener con el documento digital. En este caso aquí, la idea es que tenemos una mesa normal y corriente, pero que a la hora de que alguien ponga una página encima de esta mesa, esta página se vuelve algo con cual puedes interactuar. En este caso, esto es una canción infantil, que lo que vemos aquí es un pentagrama, pero al final el ordenador nos ayuda a interpretar esta información. Otro tema que nos interesa es el tema de todas las colecciones ya digitalizadas. Hay mucho patrimonio cultural que se ha digitalizado y es accesible mediante la web, por ejemplo, pero no tiene mucho valor hasta que la gente le ve interés. Entonces la pregunta aquí es una pregunta abierta, es cómo damos a este contenido, a este patrimonio cultural que tenemos digitalizado, cómo lo hacemos interesante para la gente, para que la gente realmente lo usa, ¿no? y le añada valor usándolo. Amb 20 anys, de la fitxeta en paper a tenir laboratoris de tecnologia.
per Sant Cugat el que és notori és el canvi, és evident, com a tot arreu, el canvi, això, l'autoprèstec, els catàlegs, com s'ha agilitat la nostra feina, etc, etc. Però a més és que un Living Lab com el que hi ha aquí, dedicat al món cultural o al món de la biblioteca, és únic a Europa. I això penso que és el que li dona un plus en aquesta evolució. Vull dir que d'alguna manera d'aquí s'espera que puguin sortir aplicacions i productes que a la llarga siguin beneficiosos per totes les biblioteques d'arreu. La Biblioteca Miquel Batllori se suma a la xarxa de biblioteques de Sant Cugat, que actualment compta amb la Biblioteca Central i la Biblioteca de Mirassol. El projecte preveu l'obertura d'una nova biblioteca de proximitat a Valldoreix. Educar en el consum responsable és una aposta segura de futur. Per això, l'Agència Catalana de Consum porta a terme cada any un concurs per potenciar aquesta pràctica entre els adolescents. Un any més, un institut de Terrassa, així com de la resta de Catalunya, hi han participat. L'Institut Can Roca de Terrassa aposta des de la seva posada en funcionament ara fa 3 anys per ensenyar als alumnes què és el consum responsable. Cada vegada més, la indústria posa els ulls en els adolescents. Pel·lícules, videojocs i mòbils s'ofereixen a un sector de la població tendre i impulsiu. És per això que l'Agència Catalana de Consum porta a terme cada any un concurs escolar sobre consum responsable. L'Institut Can Roca és el tercer any que hi participa en premi. En aquesta edició, dos dels seus grups han quedat segons i tercers de Catalunya. És un aspecte que es treballa molt poc a dintre de l'ensenyament secundari, pràcticament és una cosa molt tangencial. Aleshores va arribar aquesta oportunitat de participar d'aquí, ho vam provar a mig de casualitat, i ens va semblar que podia ser interessant, ho vam provar, i bueno, va anar molt bé el primer any, el segon també i el tercer també. Sí, el tema del consum, igual en parlem una mica de tecnologia, quan es parla del consum, del reciclatge i de més, però no crec que estigui dintre del currículum de secundària, que hi hagi apartats molt, molt específics sobre fomentar el consum responsable. És un objectiu fàcil perquè a més ells reflexionen poc, aleshores deixen influir molt pel que veuen als mitjans. I sí, se n'ha de parlar més segurament. Ja ho fem, tenim una assignatura que li diem timó de vida, que és una mica ensenyar-los això, vull dir, agafar una mica el timó de la seva vida, no? Com diu l'assignatura, i intentar això, que no els enredin, no? Que siguin una mica responsables, que tinguin una mica de... que siguin emprenedors també. La desena edició de Consumòpolis reptava els alumnes a reflexionar com ha canviat la manera de consumir durant els últims anys. Els alumnes han hagut de saber com vivia la gent en el passat i també imaginar-se com es viurà en un futur proper. La primera part, que és el joc interactiu, això els agrada molt, és molt dinàmic, és molt entretingut, i la segona part, la de treballar allò de posar colzes, la del pòster, això ja és més complicat. I de fet crec que part de l'èxit és que som perseverants amb això, vull dir que es desanimen i vinga va, hem de treure endavant i ho acabes fent. I molts centres a la segona fase no arriben, vull dir, a la primera part participa moltíssima gent, la gent ho fa molt bé, té puntuacions molt altes, però la segona part és la que realment has d'estar molt a sobre. Teníem que predir una mica, fer una mica d'hipòtesis del que passaria al futur, dels productes que tindríem al futur. I nosaltres el que vam fer en el nostre mural va ser comparar algunes coses que teníem abans amb les que podria haver més endavant. Per exemple, un telèfon del que hi havia el 2020, aquests vells i grossos, amb un que podria haver-hi el 2020. Per exemple, també em va posar una televisió, doncs vam posar una televisió de plasma molt gran, que tenia de tot, internet, de tot. I el concurs el que volia era veure la diferència entre diferents èpoques, i em va agafar el 2000 i el 2020. Bueno, hi ha diferències de bolis, de càmeres, de cotxes, que en un futur seran així i abans eren així. I ens van dir que féssim una frase que simplifiqués aquest pòster. La frase quina és? Hem anat evolucionant al llarg del temps i el consum evolucionarà amb nosaltres. La càmera, que serà molt més petita i la portaràs al dit, motos sense roda, cotxes més bons, mòbils a la mà, diferents coses, ordinadors diferents. Vam pensar que una forma de dir les notícies i les coses que han canviat durant el temps són els diaris. I nosaltres ens vam basar també en que fa temps s'utilitzava el diari de paper i avui dia és més comú utilitzar el diari digital. També en el pòster vam incloure diverses notícies,
algunas relacionadas amb el tabac, las otras amb el consum dels aliments, si eren tractats, el canvi de l'euro a la peseta i alguns més. I la diferència entre aquests és que, bueno, el primer està escrit tot en blanc i negre, com es pot veure, i l'altre té tot de colors que indiquen que el diari és més modern i que ja que abans no es podia imprimir d'aquest color. L'Institut Can Roca intenta que els seus alumnes s'eduquin en el consum responsable d'una manera transversal, començant per la utilització d'internet i del mòbil, dos elements que ja són constants en la vida d'un adolescent. Avui en dia diria bàsicament internet, perquè ells són molt poc conscients de la difusió que pot tenir qualsevol cosa a internet. Vull dir, ells difonen una imatge i no són conscients que aquesta imatge pot acabar a milers d'ordinadors arreu del món. I clar, això ens hi hem trobat ja moltes vegades, un tema que ens preocupa molt i que per molt que ho treballem costa molt de realment incidir-hi. Per consumir millor, pues, comprar coses que siguin necessàries, no comprar tantes, a lo millor, tonteries que després no utilitzem i les tenim per res. I un altre consum que també és important i alhora saludable és el consum ecològic. És sovint més car, però tot i així està de moda. Aquest 2014 ha augmentat entre productors ramaders i vegetals prop d'un 20%, però en l'avicultura ha estat d'un 65%. La producció agroalimentària ecològica continua a l'alça. Aquest 2014 s'ha caracteritzat per l'augment d'entre un 10% i un 20% de productors vegetals i ramaders. Tot i així, el creixement més espectacular ha estat relacionat amb l'avicultura. La producció de carn ecològica ha crescut un 65% i els ous un 50%, segons dades del Consell Català de la Producció Ecològica. En el darrer any, i també pel que fa a les superfícies de cultius, destaca el creixement que han experimentat els cultius de vinya amb un increment de gairebé el 22% i de fruits secs i hortalisses amb un augment del 14%. Aquest notable increment es tradueix en un augment del 38% de la facturació respecte al 2013 i confirma la bona salut del sector ecològic català, tant en les activitats d'elaboració com d'importació i comercialització. Que hi ha un boom de comerç i de consum de productes ecològics és evident, però no és un boom d'ara, és una trajectòria ascendent que ve produint-se els últims 10-15 anys. Sempre que hi ha hagut una crisi alimentària, hi ha hagut un repic i un repunt del consum de producte ecològic. La gent ha optat per consumir millor, no consumir més car o més barat, sinó que probablement comprant menys, però de més qualitat. I de fet, no amb tots els productes, és a dir, és molt important el consum, sobretot de producte fresc ecològic. El tema elaborats és una mica més complicat i això el sector també ho ha vist com una oportunitat. Ho he vist com una oportunitat, hi ha més coneixements tècnics sobre l'agricultura ecològica que no hi havia quan jo vaig començar, i a mi que, per tant, que tot plegat doncs, ha fet que hi hagi, per una banda, més superfície inscrita, per altra banda, més operadors que estiguin transformant, més comercialitzadores que estiguin comercialitzant, més botigues que estan oferint producte ecològic i, per tant, més interès per part del públic en general en consumir aquest tipus de productes. Si aquesta tendència segueix així, jo crec que els propers anys ens posarem a nivells europeus, que sempre ha estat el nostre somni, tant en superfície dedicada com en volum de producte facturat. Tot i aquest notable increment de la producció en el darrer any, hi ha establiments que porten molts anys apostant per aquest tipus de consum, com és la cooperativa El Brot. Estem ja al 2015 i des dels anys 60 l'acumulació de tòxics s'ha anat superposant, tòxics a tots els nivells. I un enciam molt verd d'un supermercat o d'una verduleria que no sabem ben bé l'origen i el tractament que s'hi ha fet, no és una cosa molt maca i verda i preciosa que dius, bueno, això deu ser natural. Sí, és fresc, ho trenques i té aigua i no és un producte envasat, però no sabem els tractaments que se li han fet, no sabem com se l'ha pujat, potser ha pujat en una setmana, quan un enciam el normal és que tardi un mes en créixer. Quins fitosanitaris, quins herbicides, quin tractament hi ha hagut a la vora? Per tant, tot aquest moment també està veient que aquesta demanda és continuada, perquè va directament relacionada amb la salut i, de fet, i la dignitat de les persones, perquè ja veiem que volem saber el preu que paguem per el valor que té el producte al darrere, no? Per tant, l'evolució ja creiem que és molt positiva, cada cop més. Tot i el poder adquisitiu que cada dia està més retallat.
Pagès assegura que la demanda ha crescut de forma lineal des dels anys 90 i insisteix que la diferència de preu entre els productes ecològics i els que no ho són també ha disminuït perquè hi ha més oferta. Ara bé, critiquen que els productors baixen els preus dels productes a les grans superfícies i no al petit comerç. Des de que els supermercats o les grans superfícies ja han vist que aquí, clar, la gent està interessada en aquest tipus de productes, tenen uns raconets, no? Tenen una part del lineal, el tenen amb el producte ecològic. I llavors veus el producte que el venen aquests supermercats o el venen nosaltres, i a cada cop hi ha més poca diferència. O sigui, el mateix ecològic, eh? A vegades no és el mateix. I aquí hi ha també una mica de malifeta per part dels elaboradors de producte ecològic. Fan marques especials per a les grans superfícies, que nosaltres no hi podem accedir al petit comerç. O nosaltres com a cooperativa, que també en podem vendre l'engròs, sí, però us heu d'esperar perquè ja tenim un conveni signat, és a dir, hi ha una mica de, com de mala passada, no, aquí. Per exemple, els ous ecològics, en tenim de dues o tres cases, i amb una superfície, un supermercat de per aquí a Reus, n'hem mirat alguns i estan més cars. Però potser al voltant d'un 5% de mitjana, però clar, aquí podem posar des d'un cafè fins a els ous, que si la farina, que si unes llets, que potser és el que més es veu als lineals, en aquestes grans superfícies, no? Però cada cop és més petita la diferència. Les empreses també necessiten donar resposta als clients davant l'increment de la demanda de productes ecològics. Un exemple el trobem en aquesta empresa reusenca que produeix crema d'ametlles i que ha optat per incorporar una línia de producte ecològic degut a l'increment de la demanda. Dentro de lo que es la exportación hay un porcentaje importante que son de productos ecológicos, lo que nos están pidiendo, tanto de almendra como de avellana, como de cacahuete, como de sésamo, con el fin de introducirnos por otros canales que no necesariamente las grandes superficies en la venta consiguientemente de esos productos. Malgrat aquest augment de l'oferta, des d'Almendrina asseguren que aquesta secció de l'empresa encara representa una petita part de la facturació total. Y hoy en día podemos decir que en el año 2014 hemos vendido aproximadamente unos 100, entre 100 y 125 mil euros en productos ecológicos. Pero evidentemente no descartamos allá donde haya una necesidad el introducirnos en otros productos ecológicos que veamos que tienen una venta razonable. Des del Govern de la Generalitat volen fomentar la producció agroalimentària ecològica. Així ho ha assegurat el conseller d'Agricultura, Josep Maria Pelegrí, anunciant que el departament està treballant per elaborar un nou programa de foment de les produccions agroalimentàries ecològiques, ja que afirmen que volen que sigui una de les línies prioritàries. I amb això acabem. Nosaltres tornem la propera setmana. Que vagi bé.